Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El nou espai sanitari de Ros de Corella de Gandia començarà a funcionar al mes de maig. Prieto agraeix el suport unànime del president Ximo Puig en els projectes vitals per a Gandia. Jornada de dilluns sant a Gandia. El nou espai sanitari de Roig de Corella començarà a funcionar el mes de maig. Això sí, ho farà per fases. Així ho anunciava ahir el conseller de Sanitat Universal i Salut Pública, Miguel Minguez, qui visitava les noves instal·lacions acompanyat de les autoritats municipals. La primera secció a posar-se en marxa serà el nou centre de salut pública del departament, que es trasllada des del carrer Duc Carles de Borja a aquest nou complex sanitari el mes vinent de maig. Per a les consultes de les diferents especialitats amb les quals comptarà el centre, haurem d'esperar al mes de juny. La primera parte que se va a abrir va a ser salud pública. Salud pública se abrirá en el mes de mayo y en este sentido afectará mucho al ciudadano, pero el ciudadano no tiene que desplazarse aquí en estos momentos. En el futuro sí, porque será el centro de vacunación, etcétera, etcétera. La segunda fase será ir abriendo ya al ciudadano las consultas externas, tanto de primaria como de salud mental, etcétera, y esto será en junio. En concret, el Centre de Salut Integrat dispondrà de consultes de medicina familiar, infermeria i pediatria, així com una unitat de salut sexual i reproductiva, a més de la unitat d'atenció a la dona, amb consultes de matrona i gimnàs de preparació al part, i la unitat de cirurgia menor ambulatòria. L'edifici central del nou complex sanitari albergarà l'Hospital de Dia de Salut Mental i la Unitat de Rehabilitació. També s'hi situarà, sí, la Unitat de Conductes Addictives, així com consultes d'especialitats hospitalàries. A més, servirà per a descongestionar el Centre de Salut de Beniapa i millorar i aproximar l'assistència sanitària a la població d'aquesta zona. S'estima que fins a 15.000 habitants es beneficien d'aquest espai sanitari. Va a permetir tratar desde el punto de vista biológico a pacientes enfermos de todo tipo, con daño cerebral adquirido, con un gran equipo de rehabilitación. Va a permitir tratar a enfermos con alteraciones de la salud mental. Va a permitir también abarcar la totalidad de la vida de la mujer con salud reproductiva y sexual. Y va a permitir algo que es trascendente, que es tener un espacio del paciente. Durant la visita, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, destacava que amb aquesta nova infraestructura sanitària, que ha tingut un pressupost de més de 15 milions d'euros, s'aconseguirà revitalitzar de nou el barri de Roig de Corella. Ens permet descongestionar el centre de salut de Beniapa, canviar per a bé l'atenció dels nostres ciutadans en alguns aspectes i, des de luego, millorar un barri com el de Roig de Corella, que jo vull recordar que era un barri que no tenia alternativa i que no tenia pla B. I avui és un barri revitalitzat, perquè torna a tindre un equipament públic sanitari de primer ordre. La Diputació de València i el Govern de Gandia han acordat seguir impulsant els treballs d'investigació de les víctimes del franquisme en el cementeri municipal. L'objectiu és dignificar l'espai i reconèixer la memòria de les persones represaliades durant la dictadura en la ciutat. El compromís el manifestava el diputat de Memòria Històrica, Ramiro Rivera, acompanyat del diputat provincial d'Hisenda, Vicent Mascarell, el regidor de Memòria Històrica de Gandia, Nahuel González, i el responsable del cementeri municipal, Miguel Ángel Picornell, en una visita a la fossa on la setmana passada es trobaren els primers restes humans de 6 víctimes del franquisme. Esta campanya de recerca i els treballs de sumació realitzats en la zona han corregut a càrrec de l'Ajuntament de Gandia, en col·laboració de la Conselleria de Participació i Memòria Democràtica.
L'única premissa amb la que s'han desenvolupat aquestes actuacions en el cementeri Gandia és fer justícia a aquestes persones i les seues famílies per a que puguen soterrar amb dignitat els seus avantpassats. I a més, s'ha establert el compromís de retre homenatge a aquestes víctimes del franquisme que van morir, molts d'ells afusellats. Suport total del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, a les inversions i projectes de Gandia. El candidat a l'alcaldia pel PSPB, José Manuel Prieto, agraïa en el nostre programa de l'entrevista el suport del màxim dirigent autonòmic amb qui els socialistes de Gandia han trobat un pilar fonamental. José Manuel Prieto apuntava que Ximo Puig és un gandia més i afegia que cada vegada que hi ha un problema, ell està ahí. El candidat socialista posava en valor la figura del president i el seu interès per Gandia, una ciutat, diu, de la qual sempre està pendent. José Manuel Prieto recordava tots els projectes que han arribat gràcies al suport de Ximo Puig i enumerava alguns com el centre sociosanitari de Roís de Corella, el Palau de Justícia o la recent compra de l'edifici de Correus. De la mateixa manera, el socialista apuntava a una impecable gestió del president de la Generalitat Valenciana. Cada vegada que n'hi ha un problema, despenja el telèfon i si el president està reunit, quan acaba la reunió, me crida. O si està reunit i no pot parlar per veu, m'envia un WhatsApp i WhatsAppegem. Sempre està pendent dels problemes de Gandia. Tots els projectes els hem anat tancant amb el president Ximo Puig. Jo crec que el president, sol és per la gestió de la pandèmia, per la determinació, per haver posat a la comunitat valenciana en l'agenda nacional, i sol és perquè quan parla diu coses, i diu coses amb profunditat, que no és algo freqüent en els líders polítics del panorama nacional, mereix la revàlida. I perquè és un gandia més, ja veieu les voltes que ha vingut a la ciutat de Gandia i les voltes que sempre ens agarra el telèfon. Que això no ho fan tots, he de dir. Un suport del govern autonòmic és també un aval perquè els socialistes hagin arribat a aquesta recta final de la legislatura amb inversions per valor de 130 milions. José Manuel Prieto recordava que gràcies a tota la gestió d'estos últims anys, els socialistes poden presumir de ser l'única formació política de Gandia que arriba unida aquest 28 de maig. Crec que en la ciutat de Gandia la estabilitat està donant també tranquil·litat. Poder pactar determinades coses en els plenaris, poder traure algunes mesures, sobretot les importants en consens. No estic veient això en moltes altres candidatures. Cadascú que valore la seva aportació a la política local. Però m'agradaria en altres candidatures un poquet més d'humilitat, un poquet prou més d'humilitat i, des de luego, un respecte als contraris i al debat polític i honorar el debat polític i honorar el paper que representem tots els dies. Ens vindria millor a tots. Alicia Izquierdo ja és la vicealcaldessa de Gandia. Una decisió que els vam avançar ahir i que és fruit de l'acord de govern entre el Partit Socialista i Compromís més Gandia Unida a l'inici de la legislatura. Uns canvis que arriben després de la baixa de Josep Alandete de la formació nacionalista i que tant l'alcalde José Manuel Prieto com la mateixa Alicia Izquierdo tenien clar des que va canviar la situació divendres passat. La vicealcaldessa ha destacat que hi ha hagut consens entre ells i que aquest govern local està a prova, diu, de personalismes. Alicia Izquierdo ha deixat clar que l'objectiu és continuar treballant com fins ara i ha recordat que les competències són de l'alcalde i ell és qui les delega. De la mateixa manera, ha afegit que ella ja exerceix de presidenta de la Comissió d'Urbanisme i a menys de 2 mesos de les eleccions no considera necessari cap canvi més. Nosaltres ja vam dir que això anava a durar 24 hores. Per tant, avui estem parlant del tema i demà ja no anem a parlar més del tema. El que anem a continuar és treballant per la ciutat de Gandia. Jo crec que hem demostrat que l'acord del govern del Serpis està a prova, podríem dir-ne, de personalismes, de transfugismes, de decisions, podríem dir-ne, unipersonals. Nosaltres tenim un acord polític per la ciutat, per unes polítiques d'esquerres, progressistes, amb transversalitat ecologista, i és el que anem a seguir treballant fins a l'últim dia. Gandia es consolida com a destinació turística esportiva els mesos d'abril i maig. Ho fa gràcies a l'organització d'esdeveniments esportius per part de 7 empreses que estan o arribaran en format d'estalls d'entrenament que impliquen la participació de 900 persones o els diferents tornejos que porten a la ciutat altres 20.000 més. Un impuls que reverteix a Gandia en 30.000 pernoctacions entre estos 2 mesos. Eixes són les previsions que té el consistori de Gandia i que confirmen que el binomi turisme-esport és ja una realitat consolidada. Activitats que ajuden a desestacionalitzar la platja en estos mesos previs a la temporada alta, a més d'incrementar l'ocupació hotelera. La regidora d'Esports, Lídia Morant, ha destacat el nombre de visitants que poden arribar a la ciutat aquests dies.
Acollim a Gandia més de 15.000 persones esportistes que participen d'aquestes activitats o d'aquests esdeveniments, i les, els datos o la xifra que tenim comptabilitzada de manera objectiva i que està associada als participants d'aquests tornejos o concentracions són 20.200 pernoctacions. Però que l'estimació és que això se puga incrementar en un 50%, és a dir, si tenim 20.000 comptabilitzades, al voltant de 30.000 pernoctacions podrien estar vinculades a totes aquestes activitats. Entre l'oferta esportiva destaca el Sensation Beach de volei, les estades d'equips de triatletes de Rússia o els Estats Units, o els entrenaments de la Federació de Paratriatló, que s'estan preparant durant aquests dies a la platja de Gandia. A això se suma la celebració de 5 tornejos de diverses disciplines esportives. Lídia Morant té molt clar per què els clubs i les empreses trien Gandia com a destí. Se poden organitzar a Gandia per la tasca que s'està fent pues a nivell del servei d'esports en l'organització d'aquestes activitats, com des del Departament de Turisme, portant a Gandia diferents fires esportives, un poc venent la imatge de la ciutat i la infraestructura que tenim a nivell esportiu per a poder acollir i portar a totes aquestes persones. Fano i Gandia continuen establint sinergies en matèria turística. Agències de viatge de la ciutat italiana, encapçalades pel regidor de Turisme de Fano, Etienne Lucarelli, estan estos dies de visita a la ciutat. Es tracta d'un intercanvi d'experiències per a conèixer la cultura, el patrimoni o la gastronomia de Gandia i a la vegada portar a Fano tots els encants que tenim ací. Un dels objectius és que Fano es convertisca en la porta d'entrada del turisme italià per a Gandia i també, a l'inrevés, que en aquesta regió europea conegui les virtuts del Mediterrani i la Comunitat Valenciana. El regidor de Turisme, Vicent Mascarell, ha apuntat que estos contactes entre agències de viatge de Fano i Gandia són una bona oportunitat econòmica. Volem fer del turisme una gran oportunitat econòmica. D'això es tracta, no? Al llarg d'esta setmana, al llarg d'estos dies, agències de Fano conviuen amb agències de Gandia per a poder competir i ser millors. Aspirem, per què no, a que Fano siga la punta d'entrada de Gandia al mercat italià. Pot ser una gran oportunitat, volem aprofitar-ho. Per a la regidora de Relacions Internacionals, Liduvina Gil, estos acords propicien que ciutadans d'este país es visiten, així com ciutadans de Gandia viatgen a Fano. Dos ciutats amb moltes coses en comú, com ha destacat també Etienne Lucarelli, entre les quals ha enumerat la pesca o l'agricultura. Que tenen moltes coses molt semblants, com sabeu, pues tenim el Brodeto en la Fideuà, el que seria el Carnaval en les nostres falles, el que seria també totes les activitats a nivell d'esports nàutics, les platges. È molto simile alla nostra destinazione, ma con una cultura particolare. Abbiamo conosciuto qua la vostra cultura contadina che parte dalla coltivazione dell'arancia e la pesca, che è molto importante. La Germandat de la Sagrada Oració de Jesús en l'Hort era la primera en processionar en la jornada del Dilluns Sant, que partia de la insigne col·legiata. Pel que fa a la Germandat del Crist de la Flagel·lació, realitzava un via crucis penitencial a les 21:45 hores des de la plaça Major. I pel que respecta a la Santa Faç, realitzava un via crucis penitencial a les 22 hores, amb la imatge del Crist, en este cas des de la parròquia de Sant Josep. I per últim, la Germandat del Crist de les Angoixes organitzava un dels actes més esperats del dia, a les 22 hores, amb la solemne baixada del Crist en la parròquia de la Sagrada Família. Un event que, com cada any, aconseguia reunir un nombrós públic en esta església.
Els xocs de llums i ombres, poesies, música, a càrrec, en este cas, del mestre Telmo Gadea, donaven tot el simbolisme que necessita un acte com este. Un gran nombre d'autoritats municipals es donaven cita en este temple, encapçalats per l'alcalde, José Manuel Prieto, que inclús eixia en processó fins a arribar al Museu de la Setmana Santa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.